Hombre, pero sí, ahora bueno que se baile. Vamos, vamos. Vale, el estribillo. Vamos, dale. ¿No crees que es una cosa de pelis y tal? ¿Qué quiere decir? Vale. Bueno, un del País Valencià, encara que li pesa molta gent, a brindar en cava català per l'11 de setembre. Un del País Valencià brindant en cava català, què et sembla? A mi em sembla bé. Però... Com a bon aspirant al català que és. Sí, ara vull que ell pega del mateix gol que jo. De celebrar-ho. Perquè vegi que no tinc res en contra el seu. I establir així la nostra germanor